L'Organització Mundial de la Salut i des del model biopsicosocial es defineix la salut com un estat complet de benestar físic, mental i social, i no només l'absència de malaltia. Aquesta definició, doncs, implica que dos terços de la nostra salut estan condicionats o estan composats per un factor psicològic i un factor social. Evidentment, sabem tots que per estar bé, per tenir benestar, hi ha tres bàsics, que serien doncs, tenir una activitat física saludable, una bona nutrició i dormir bé. El que no es coneix tant és com millorar el nostre benestar, la nostra salut psicològica i social. Per una banda, és evident, i cada cop més, que la qualitat de les nostres relacions determina molt el nostre benestar psicològic. Per tant, és fonamental pel nostre benestar tenir un entorn social enriquidor on ens sentim valorats i estimats. Això és un bàsic, molt bàsic, però a vegades ens n'oblidem. I, per tant, és important observar com ens fan sentir les persones que estan a prop nostre i, a partir d'aquí, doncs, poder triar aquells entorns, aquells amics, aquelles persones, aquelles relacions que ens fan sentir bé. Hi ha persones que necessiten un tipus de relacions, hi ha persones que necessiten d'altres. En tot cas, ens hem de parar, escoltar-nos i deixar-nos sentir cada vegada que estem en diferents entorns socials i triar aquells que són beneficiosos per a nosaltres en termes de que ens fan sentir emocionalment doncs això, protegits, segurs i valorats. Això per una banda. Això seria una mica doncs, el factor social de benestar. El factor psicològic de benestar també està molt relacionat precisament amb les relacions, però passa per tres grans blocs que, segons la psicologia positiva, són fonamentals. Per una banda, seria generar i aprendre a generar emocions positives. Per una altra banda, seria el poder trobar una activitat o tasques que ens fan sentir bé pel sol fet de fer-les, és a dir, que ens produeixen una motivació intrínseca, que no ho fem per rebre el benefici, per rebre diners, sinó que ho fem perquè senzillament ens fa sentir bé. I la tercera seria doncs, que aquestes activitats, si ens apassionen, és trobar aquestes passions, aquestes activitats que ens encanten, poder-les posar al servei dels altres. És el sentit de missió, trobar un sentit a la nostra vida. En quant al primer bloc, per sentir-nos bé i trobar aquest benestar psicològic de les emocions positives, es recomana practicar algunes emocions cabdals per a la nostra felicitat. Per una banda, aprendre a valorar i agrair tot allò positiu que tenim a les nostres vides, que a vegades ens oblidem en detriment dels problemes o de les situacions més difícils que provoquen un ressò més gran a dins de la nostra psique. Hauríem d'aprendre a canviar el focus en positiu i, per tant, doncs, aprendre a valorar i agrair tot allò que tenim i totes aquelles persones que ens estimen i ens valoren. Això és el canvi de focus en positiu. Per altra banda, també hauríem d'aprendre a perdonar. És a dir, cada vegada que una persona s'hagi equivocat o un mateix s'ha equivocat, hem d'aprendre la lliçó, és evident, però no enganxar-nos a l'emoció negativa dels errors, no? A la venjança, a la ràbia. La pràctica del perdó implica desenganxar-nos ràpid de les emocions negatives, aprendre la lliçó i, evidentment, si cal apartar-nos d'una situació o d'unes persones, fer-ho, però no quedar-nos enrampats en les emocions negatives, aprendre a perdonar, a passar pàgina. I, finalment, a part de valorar, agrair i perdonar, també aprendre doncs, a treballar per un futur millor, que seria una mica l'esperança i l'optimisme, que no és esperar a que passin les coses, sinó treballar per elles. Finalment, també, a nivell de benestar psicològic, es recomana, per generar i facilitar les emocions positives, practicar el mindfulness, és a dir, l'atenció plena, que és aprendre a estar en l'aquí i a l'ara sense pensar en preocupacions de passat o de futur, i assaborir els bons moments, tenir-los presents i en comptes de donar-li voltes a les coses negatives, aprendre a recrear
i repensar i repetir aquells moments que hem viscut que són positius per nosaltres. Això seria per el que fa a les emocions positives. Pel que fa a el que seria les tasques que ens apassionen, és el que se li diu l'estat de flow, definit com allò que faries moltes hores i indefinidament sense necessitat de cap recompensa, en el qual de forma natural et sents motivat i et sents totalment immers en una tasca. I finalment, si aquesta tasca, que seria allò que ens és fàcil, allò que ens agrada, la podem posar al servei de la societat i trobar un sentit de missió, és a dir, com les meves fortaleses, les meves virtuts i les meves habilitats naturals les puc posar al servei dels altres i, per tant, evidentment, trobar un sentit, una missió o un objectiu en tot el conjunt de la nostra vida, és el sentit de missió, aleshores podrem trobar un estat complet de satisfacció personal i ja també de satisfacció col·lectiva. Si a més podem, podem afegir-nos a alguna causa i evidentment doncs, lluitar per alguna causa col·lectiva, ens farà sentir satisfets i útils a la societat i per nosaltres mateixos. Això és el que generarà un benestar psicològic i els quatre trucs per aconseguir-ho.